L'excavació a la fosa del Remei de Flix permet recuperar les restes de 57 individus. Tot apunta que la fosa estaria vinculada a un hospital de campanya republicà. En aquests moments s'està practicant estudis antropològics i genètics per a identificar i retornar les restes a les famílies. Benvinguts a l'informatiu al dia. Territori Sénia, és dilluns 4 de març. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Ja es poden recollir els productes menstruals gratuïts a les farmàcies. L'objectiu és combatre la pobresa menstrual i reduir els residus de compreses i tampons d'un sol ús. La historiadora Conxita Solans analitza el paper de la dona en la República i la Guerra Civil a través de la imatge i la propaganda, un dels elements que van promoure el nou rol de les dones fent-les visibles. La quarta edició de Gastromar l'Ampolla posa el focus en la cuina tradicional, l'esdeveniment més important de la cuina del mar i que reuneix grans xefs d'arreu del país, s'allargarà fins al pròxim 5 de març. La primavera meteorològica ha començat amb fred, vent i alguna nevada. Ambient invernal a la comarca dels Ports, en un cap de setmana en què hem pogut veure alguns flocs de neu en les zones més altes, com Torremiró o la Tinença de Benifassà. La Direcció General de Memòria Democràtica del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya ha pogut recuperar les restes òssies de 57 individus en l'excavació de la fosa de l'ermita del Remei de Flix. Es tracta de la fosa més gran exhumada durant el 2023 a Catalunya i estaria associada a un hospital de campanya republicà, segons evidencien les amputacions i tractaments mèdics dels exhumats i el material mèdic dipositat al costat dels cossos. L'equip arqueològic ha trigat més de 5 mesos entre setembre i gener a executar els treballs d'excavació pel gran nombre d'exhumacions a fer. En aquests moments s'està practicant estudis antropològics i genètics per a saber-ne la identitat i poder retornar les restes a les famílies inscrites al cens de persones desaparegudes. La localització d'aquesta fosa de Flix va ser fortuïta quan uns nens jugaven amb pales i cubelles de platja i van trobar les primeres restes al març del 2013. A partir d'aquí es va presentar el recinte i es va iniciar una investigació històrica. Aquest dilluns ja es poden recollir a les farmàcies els productes reutilitzables per a la menstruació que distribueix la Generalitat de Catalunya de forma gratuïta. L'objectiu de la mesura és combatre la pobresa menstrual i també reduir els residus de compreses i tampons d'un sol ús. Avui comença a tota Catalunya la campanya La meua regla, les meues regles, una campanya per dignificar la higiene femenina gratuïta i de qualitat. Avui hem sortit aquí a les Terres de l'Ebre a preguntar a la gent si l'ha comprat, què li apareix la iniciativa i sobretot als venedors com estan anant, si tenen molt aforament i si poden ajudar a aquesta gent que cada vegada s'implica més en la salut femenina de qualitat i gratuïta. Me sembla perfecte, una iniciativa boníssima, perquè la gent conegui els tipus de complements que tenim, que no siguin els clàssics de tota la vida. Home, pues molt correcte, vull dir, ja era hora de que donessin algo i almenys que estos productes, que vulguis o no, que són bàsics per a les dones, pues, que s'agraeix també que l'Estat o els polítics se'n donen compte també. Jo trobo que està molt bé, que adjudiqui a la gent jove pues, que puguin... Bueno, gent jove i no tan jove, bueno, a tothom, totes les dones. Sí, també totes les dones que els adjudiquen. Jo crec que en general està molt bé que totes les dones i persones que tinguin la regla puguin anar a sol·licitar, per exemple, bragues menstruals o copes, i jo crec que està molt bé en general. Ja era hora que poguéssim tindre a la nostra disposició uns productes a mi que són necessaris, també. Intentem posar resposta a totes les preguntes que ens fan de tots els dubtes. I sí que hem anat ja solucionant molts de dubtes que ja tenien d'antemano, com si diguéssim. Haurem de mirar-ho. No sabem ni com demanar-ho de moment, o sigui que sí, ho hem de mirar. Tinc pensat anar, però encara no hi he anat. O sigui, jo tinc diverses coses, però clar, m'agradaria demanar algunes que no en tinc per provar-les. Per a la joventut no hi ha desinformació, però a partir de certa edat sí, no hi ha molta informació. Vas enterant de coses perquè la gent ho comenta, això ho he provat, has provat, i per desconeixença
dels productes que hi ha al mercat, moltes vegades no fas les coses. Ja que estem tan atrasats en altres coses, doncs mira, almenys en esta... Han fet algo bo, doncs sí. El QR és escanejable fins al 2025 i tot i que algunes dones no estaven assabentades de la iniciativa, la informació vola i cada vegada són més les que s'adhereixen a La meva regla, les meves regles. Les alcaldesses republicanes de les Terres de l'Ebre han llegit des de Benissanet una declaració per a commemorar el Dia Internacional de la Dona. En aquest manifest han reivindicat la necessitat de continuar treballant des de les administracions públiques per assolir la plena igualtat entre homes i dones. Així mateix, presentaran una moció als diferents consistoris amb fins a 7 acords en els que es recull el compromís dels ajuntaments per a treballar en col·laboració amb les entitats de dones del municipi i del territori, així com en les empreses per rebutjar qualsevol tipus de discriminació o violència i acabar amb la bretxa salarial. A més, amb aquesta moció també es vol donar suport a la iniciativa de la Vaga Internacional de Dones. Amb este teló de fons volem reivindicar el paper de la dona, la d'abans i la d'ara. Dones, treballadores totes, compromeses i lluitadores, que si bé en un passat van construir murs per protegir allò que més estimaven, com el refugi que tenim darrere nostre, avui perseveren per enderrocar sostres de vidre que impedeixen assolir una igualtat real i efectiva. Sí, els drets sexuals i reproductius són drets humans. I per seguir avançant en la transformació feminista és essencial garantir uns drets que han costat molt d'aconseguir i conquerir-ne de nous. Per prevenir les violències sexuals i establir relacions sexoafectives basades en el respecte, la llibertat i el consentiment. Perquè s'erradiqui qualsevol forma de violència obstètrica o vulneració dels drets sexuals i reproductius i perquè millori el diagnòstic precoç de l'endometriosi o l'acompanyament a la salut perinatal. L'Ajuntament manifesta el seu compromís per continuar treballant pels drets de les dones en col·laboració amb les entitats de dones, rebutjant qualsevol tipus de discriminació i violència, posant en marxa totes les eines i protocols que tenim a l'abast i per a la garantia de la igualtat de tracte i d'oportunitats entre les dones. Tenir perspectiva de gènere com a eix central de les accions de l'Ajuntament, des de polítiques fetes, des del govern municipal, de forma transversal i de totes les regidories. A la comarca dels Ports, el Centre d'Estudis d'Esports ha oferit una xerrada sobre la República i la Guerra Civil a càrrec de Conxita Solans a Vilafranca, en la qual s'ha explicat el paper de la dona analitzant la imatge i la seva presència en la propaganda, mostrant així el recorregut que va haver de fer la dona per aconseguir una representació pública i política. El Centre d'Estudis dels Ports, de la mà de Conxita Solans, ha oferit una conferència a Vilafranca sobre el paper de la dona a la República i a la Guerra Civil des del punt de vista de la imatge i la propaganda. En la trobada, Solans ha explicat com durant aquest període es va recórrer en nombroses ocasions a la imatge de la dona per fer política. O sigui, tots els cartells que es van fer durant la Guerra Civil, que semblen fer uns 3.500, quasi un promís de 3 cada dia, doncs un percentatge altíssim està representat a la dona. Jo no dic que sigui una utilització dolenta, sinó simplement que, per lo que sigui, va ser la dona la que donava la imatge del que políticament els interessava el missatge a fer arribar. I possiblement la dona és més guapa que els homes. I per tant, doncs, lluïa més els cartells. La xerrada servia per a entendre l'itinerari que va fer la dona per a aconseguir tindre una representació pública i política quan havia estat reclosa a l'espai privat. Va ser a través de la imatge i la propaganda com es van poder mostrar un nou rol de la dona fent-les visibles. I en aquest cas, les fotografies, que són del moment en què van passar els actes, ja recullen un altre tipus d'imatge de dona. Doncs la dona política, la dona que arriba a ser visible, quan les dones abans de la República i abans de l'aprovació del dret al vot, la dona era una dona domèstica sense tenir el dret de ser ciutadana. Això és el que vam arribar a aconseguir, doncs, des de la
des de la Revolució Francesa, pràcticament. Les dones van perdre tots els drets. O sigui, la Revolució Francesa està basada en la igualtat, la fraternitat i els drets de l'home, i la dona va quedar fora d'aquesta revolució, i això ha durat fins a l'any 1931. La utilització de la imatge de la dona a través de propaganda va anar canviant segons les necessitats polítiques. També la posició de la dona, que va fer un pas enrere amb l'arribada del franquisme, perdent la igualtat i els drets polítics obtinguts als anys 30. Clar, és que amb el franquisme es vam tornar a la situació d'abans de 1931, o sigui, la dona domèstica, la dona recluïda a casa, es van perdre els drets civils, es van perdre el dret al vot, es va perdre tot, tenir que començar de zero. La conferència es complementa amb l'exposició La dona durant la Segona República i la Guerra Civil Espanyola del Centre de Documentació i Estudis de la Guerra Civil Espanyola, la qual es podrà visitar fins al pròxim 31 de març a les sales gòtiques de l'Ajuntament de Vilafranca. I a Morella, aquest cap de setmana, el grup de dones dels ports encetava el programa al voltant del 8 de març. Entre les propostes, Cristina Belmonte oferia un taller per aprendre com el moviment del cos ens pot ajudar a potenciar l'alegria, la creativitat i la vitalitat. El grup de dones dels ports ha encetat aquest cap de setmana els actes al voltant del 8M, Dia Internacional de la Dona. Entre les propostes, Cristina Belmonte oferia dissabte un taller de consciència corporal a través del moviment i el joc, una classe que també forma part del projecte Obrint les Ales. La finalitat del taller és fomentar una mica la consciència corporal a partir del moviment, el joc, la música, la relació entre les companyes, una mica com fomentant l'alegria de viure i el fluir, no? Diguem, en vez de a vegades que quan fem activitats de desenvolupament personal pues mos centrem a vegades en la ferida o en les coses dures que mos passen, pues així és anar una mica a lo contrari i treballar des de la llum, diguem, no? Des de les possibilitats. Belmonte explicava que moltes vegades basem l'autoconeixement amb l'estudi o el pensament, però és fonamental conèixer també el nostre cos. És importantíssim connectar en el cos, baixar de la ment al cos, per començar a explorar i a obrir un camí d'experimentació que te porti a conèixer a tu mateixa molt millor. La proposta estava oberta a qualsevol persona independentment del sexe o edat. No obstant això, una vegada més va faltar participació masculina i de joves, i és que, segons Belmonte, tot i que cada vegada aquesta part de la població participa més, són les dones les més interessades. La majoria són dones. Jo sí que me moc en contextos on cada vegada se veuen més homes, però de normal el percentatge més important correspon a les dones, no? Hi ha molt d'interès, sobretot el tema de lo corporal. Pues normalment són les dones les que solen acudir a propostes aixina. Els actes al voltant del 8 de març a Morella continuaran el pròxim divendres. I avui arrenca la campanya de la comarca del Matarranya per a la commemoració del Dia Internacional de la Dona, el 8 de març. Enguany, la campanya se centrarà en posar en valor una feina no remunerada i poc valorada com és la cura i que generalment fan les dones. Per això, des de l'àrea de les persones del Matarranya han organitzat una campanya de sensibilització en xarxes socials, així com tres actes diferents. Cuando lo visible es lo imprescindible. En este eslogan arranque la campanya que ha impulsat la comarca del Matarranya per al 8 de març, Dia Mundial de la Dona. Enguany s'han organitzat diversos actes. A més, i durant tota la setmana, està previst donar visibilitat a les xarxes socials a totes aquelles dones que es dediquen al món de les cures, un treball que requereix molt d'esforç i està molt poc valorat i pel qual no se rep cap retribució. Des del 4 hasta el 8 se van a lanzar una sèrie de mensajes, una campanya a través de nostres redes, Matarranya en Femenino, i este any queremos poner en valor los cuidados. Lo divendres, lo 8 de març, se presentarà la campanya i es farà una lectura del manifest. El dia 8 leeremos un manifiesto aquí en comarca i se presentarà també la campanya que hemos realizado en redes. N'hi haurà dos actes més l'11 de març i en col·laboració amb l'Institut del Matarranya se farà un espectacle interactiu sobre igualtat i ciència amb l'obra Hipàtia i l'hidrogen, adreçada als alumnes de primer i segon de secundària.
El instituto va a ver un espectáculo interactivo que es Hipatia y el hidrógeno. Me parece una figura interesantísima, ¿no? Es importante que cada vez las niñas y las adolescentes tengan referentes femeninos pues para poder encontrar vías, ¿no? en su desarrollo, ¿no? Qué es lo que quieren ser. Es una manera, al tener referentes, es una manera de romper estos sectores feminizados o masculinizados. El 13 de març se celebrarà una xerrada titulada Masculinidades positives cap a un món igualitari, a càrrec de Santiago Boira. El dia 13 de marzo, aquí a la sede de la comarca, Santiago Boira iba a hacer la charla sobre masculinidades positivas. También es como otro tópico que empieza a aparecer, ¿no? Las nuevas masculinidades. Y pensar que el patriarcado solo y exclusivamente nos perjudica a nosotras es un error. Les perjudica a ellos también, porque a ellos se les niega el mundo afectivo. Amb estos actes commemoratius per al Dia Internacional de la Dona, l'Home Terranya vol posar en valor totes aquelles cuidadores informals. La quarta edició de Gastromar l'Ampolla posa el focus en la cuina marinera i tradicional. Unes jornades que permeten posar en valor la pesca i els productes de les Terres de l'Ebre. Per aconseguir-ho, es compta amb la participació de pescadors, xefs i científics. El peix de proximitat, la sostenibilitat de la cuina marinera i tradicional i la identitat com a referent gastronòmic protagonitzen la quarta edició de Gastromar l'Ampolla, que se celebra del 3 al 5 de març a l'Hotel Flamingo. L'alcalde Francesc Arassa destaca que les jornades permeten posar en valor la pesca i els productes de les Terres de l'Ebre. En principi posa en relleu el que és la qualitat de la nostra cuina, de la nostra gastronomia, no? L'Ampolla vol ser l'espai gastronòmic del Delta de l'Ebre, no? I al mateix temps fomentem la sostenibilitat en el mar, en el sentit que la gent pugui consumir altres peixos que no es coneixen, altres peixos de menor, podríem dir, qualitat, no? I, per tant, a través de la cuina es poden consumir, a part dels possibles nutrients que puguin tindre, que puguin aportar. Per aconseguir-ho, es compta amb la participació de pescadors i xefs com Àngel Guimerà o Gesamí Caramés, mentre que, en paral·lel, els experts obriran un debat científic al voltant dels productes de la mar. El director general de Política Marítima i Pesca Sostenible, Sergi Tudela, va afirmar que Gastromar és un espai de promoció de la dieta mediterrània. Que és un element que s'ha consolidat, és un espai que no teníem, no?, de promocionar doncs, el valor, no?, de la dieta mediterrània basada en el peix. És a dir, el peix com a producte, no?, i evidentment no qualsevol peix també, sinó el peix de proximitat, el peix de les nostres llotges, no? Tudela també va posar de relleu el pla de la Generalitat per afavorir el relleu generacional en el sector pesquer. Per exemple, doncs, instaurar un nou contracte en pràctiques per mariners pescadors, per joves pescadors, no? I 100% subvencionat doncs, des de la Generalitat durant un període d'un any per l'armador que s'hi aculli, no? Això entenem que és allò que ens demanava el sector, aquesta figura de recuperar la figura de l'aprenent que sempre ens deien, no? Doncs és això, actualitzat, i cobrirà el 10% de tota la massa de mariners que formem anualment. Gastromar l'Ampolla està organitzat per l'Ajuntament amb la Fundació Alícia i Repicat. Les Joventuts Musicals de Tortosa han celebrat este diumenge el tercer concert de la temporada. En aquesta ocasió, el to ha estat per la Metropolitan Union Barbershop Quartet, un grup de recerca de cançons que es cantaven a les barberies entre finals del segle XIX i principis del segle XX. Bàsicament, el que es cantava a les romanies, a les barberies, a principis del final del segle XIX, principis del segle XX, i bàsicament era cant del poble, és a dir, el que aquí estava passant amb Anselm Clavé, allà estava passant amb les barberies. Una mica el que volem fer amb aquest concert de Bach Barbershop que fem avui és una mescla de veure temes actuals de rock, pop, heavy metal i coses així estrafolàries que s'han basat en melodies, seqüències harmòniques o algun punt de Bach o del Renaixement. Per això que fem el Bach Barbershop i fem la mescla.
és un concert en el que venen el Metropolitan Union Barbershop Quartet, un quartet vocal, un quartet format per quatre veus masculines, i ens presenten música de barberia, aquella música que s'interpretava a l'Amèrica de finals del segle XIX, principis del XX, a les barberies, per amenitzar els clients. Estem molt contents que tenim un públic ja fidel, que assisteix regularment als nostres concerts i que confia en la nostra programació, i bé, esperem que avui gaudeixen tots. És un concert avalat per Joventuts Musicals de Catalunya. És un grup a capella, sense instruments, i de fet amb el concert d'avui també el que fem és imitar molts instruments al llarg de diverses cançons, i és pel fet això de que a vegades simplement fem la textura homofònica de que cantem tots amb la mateixa lletra, o a vegades un canta la melodia amb els altres acompanyant, imitant instruments, tot amb la veu, íntegrament amb la veu. El club bàsquet Cantaires Tortosa va perdre contra el Cervera, equip de la zona alta de la segona catalana, per 97-103. Els tortosins van despertar tard en aquest partit, en el que a l'últim quart van anotar 41 punts. El club bàsquet Cantaires Tortosa va perdre contra el Cervera 97-103 en una nova jornada de la segona catalana, amb els següents parcials: 19-26, 25-31, 12-13 i 41-33. Ara mateix, els tortosins són sisens amb 26 punts. Jordi Adell, entrenador de Cantaires, diu que l'equip va despertar tard. Hi ha partits que estem, però ens deixem anar, no? I quan veiem l'aigua al coll, com ha sigut a l'últim quart, que sembla que ha arribat a anar de 19 punts, doncs llavors quan reaccionem i ens hi posem, no? Llavors l'equip s'ha ficat les piles en defensa, ha aconseguit bons tirs, un parcial molt gran, i al final l'hem tingut allí, ens hem arribat a 5 punts, però al final doncs no ha pogut ser mega la volta al marcador. Al final, este marcador tan llarg de 97-103, bueno, partit molt igualat, molt bonic per l'espectador. Nosaltres, un resultat relativament esperable en quant a victòria i derrota. El proper cap de setmana, Cantaires visitarà la pista del Cambrils, equip de la zona baixa de la taula classificatòria. Amb el mes de març ha arribat el fred a la comarca dels Ports. Durant aquest cap de setmana s'han registrat temperatures per davall de 0 graus, deixant estampes com aquesta. Una de les poques nevades d'aquest hivern a les comarques del nord de Castelló. La massa d'aire fred va fer baixar ahir diumenge les temperatures i, tot i que el recull de precipitacions no va ser molt elevat, en les zones més altes de la comarca les precipitacions arribaven en forma de neu, com a l'accés a la tinença de Benifassà per Torremiró, ocasionant problemes de circulació a primeres hores del matí. Encara que durant la jornada de dilluns hem vist un lleuger ascens de les temperatures, per demà dimarts s'espera que tornen a baixar. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 4 de març. Que tinguin una molt bona nit. Mm-hmm.